Estem enfilant la recta final d'aquest acte, ja veieu que el clímax va pujant de to i ara serà el torn de la Marta Rovira. Què us hem de dir de la Marta, que és una de les persones més conegudes d'aquest país per la seva fermesa, per la seva lluita, pel seu compromís. L'hem vista defensant el nostre país en un ambient hostil, el Congrés de Diputats, i no defallir. Ella és una osonenca nascuda a Vic, advocada i política, ara més política que advocada, una dona jove que milita a Esquerra Republicana des del 2005 i que n'és la seva secretària general des del 2011. I des del 12, diputada al Parlament de Catalunya, on és membre de la Comissió d'Afers Estrangers i de la seva Diputació Permanent. Avui tenim el goig i el plaer de comptar amb la seva presència i li demanem que ens adreci unes paraules. Endavant, Marta. Bé, som-hi. Gràcies, Carme. Moltíssimes gràcies. La veritat és que a mi em fa moltíssima il·lusió ser aquí avui a donar suport no només a la candidatura que encapçala el Pau Ricomà en aquest cas, amb aquesta suma de sigles i també de persones, perquè això és el que anem veient a tot el país aquests dies que ens fem un fart de voltar amunt i avall, i també la resta de candidatures d'aquesta gran comarca. Abans l'Ernès deia una cosa que m'hi he sentit molt representada i em sembla que és el primer acte que coincidim, per tant això deu ser molt bo. Aquests dies que ens fem un fart de voltar amunt i avall, ja fa no només la campanya sinó setmanes de precampanya, coneixent candidatures, candidats, gent compromesa, gent que al marge d'unes sigles polítiques doncs decideix fer un pas i decideix implicar-se i decideix sumar, i ho fa amb il·lusió i ho fa amb un equip de gent que es troben en tot moment a altes hores, a la nit, de dia, que parlen amb més gent i que sumen i que sumen i que parlen i que reflexionen i que s'il·lusionen i que comencen a fer propostes perquè es visqui millor en el seu carrer, en el seu barri, en el seu poble i en la seva ciutat. Nosaltres tenim el gran privilegi de veure, de sentir, de notar que tenim un país viu i que es desviu perquè aquí s'hi visqui millor, començant per cada carrer, perquè nosaltres sempre hem entès que és així com construïm el país, des de cada carrer, des de cada veí, des de cada veïna, pensant en una i en cada persona que viu al nostre país. I això són el que són les eleccions municipals, i aquí ho heu vist, un seguit de gent al marge de sigles polítiques que pensen com s'hi pot viure més bé i millor a Tarragona i a la resta de pobles i ciutats del nostre país. Això a nosaltres ens il·lusiona, perquè abans l'Ernest deia gent normal, gent que ve d'àmbits professionals diferents, gent que ve amb motivacions i il·lusions diferents, que els ajunta l'objectiu comú de que es visqui millor en el seu carrer, en el seu barri, en el seu poble, en la seva ciutat. I com que gent normal que els mou aquest gran objectiu, és també gent que tornarà a dignificar això que en diem política, que abans veiem un vídeo que explica molt bé com està la política en aquests moments, no? Un despertador que sona cada dia al matí, una ràdio que s'engega, uns diaris que tenim al nostre abast, una televisió i els mitjans de comunicació que ens fan arribar una informació que no ens agrada, que no compartim i que ens indigna, perquè la política està per servir, la política està per ajudar, la política està per posar al servei dels ciutadans en tot moment. I és amb aquesta gent, amb gent que es compromet, malgrat que la política no estigui gens de moda, amb gent que es compromet, malgrat la política avui estigui tan en qüestió, amb gent normal que fa el pas endavant, que tenim l'oportunitat de tornar a dignificar la política des de cadascun dels nostres pobles i ciutats, començant pels ajuntaments. I d'això van aquestes eleccions municipals, de gent que es compromet per fer els seus pobles i ciutats millors, de gent que té ganes també de que la política torni a tenir tot el pes i tot el valor que ha de tenir.
D'això van aquestes eleccions municipals, són unes eleccions municipals, no? I aquí després sentireu el Pau Ricomat, us explicarà quines són les propostes per una Tarragona millor, i abans ja n'hem sentit algunes d'aquestes propostes. D'això van aquestes eleccions aquest 24 de maig, són eleccions municipals. I nosaltres en aquestes eleccions municipals hi fem quatre grans propostes a tot el país. Sobretot entenent que el país es va construint des de la base, i per tant que des d'aquestes eleccions, des dels ajuntaments, s'han d'assumir reptes que són clarament nacionals, que són de país. El primer gran repte són les persones, i el nostre país pateix a través de les persones que hi viuen, pateix a través de les famílies que hi viuen, pateix a través dels infants, que ho tenen molt difícil, i més difícil, cada dia més difícil, dels joves i de les persones grans. Pateix i pateix als nostres municipis, als nostres carrers, a les nostres escales de veïns, pateix a les nostres famílies, pateix entre els nostres amics. I aquest és el primer repte, és la primera prioritat, que ens mou ara i sempre, però ara més que mai. Hem de començar des dels ajuntaments a trobar eines, a crear eines, a trobar fórmules per ajudar els que més pateixen al nostre municipi, al nostre poble, a la nostra ciutat, a Tarragona. Aquells que més difícil ho tenen. I mireu, nosaltres el que volem són candidats agosarats, que agafin els pocs instruments que avui tenen els ajuntaments, els pocs recursos que avui tenen els ajuntaments, i que els posin al servei primer d'aquells que més pateixen, que surtin al carrer, que s'arremanguin, que es posin entre entitats financeres que estan desnonant famílies per contractes absolutament injustos i abusius, que es posin entre grans companyies que tallen subministraments bàsics de gas, llum i aigua, i que hi trobin solucions. Perquè entenem que això és perquè han de servir avui els recursos que tenen els nostres ajuntaments. Segona gran prioritat. Nosaltres, quan solem passejar amb tota aquesta gent que ens acompanya, amb candidats, quan ho fem amb el Pau Ricomat i Tarragona, quan passegem per les nostres ciutats, veiem i sabem veure les dificultats, però sobretot ens agrada identificar les oportunitats. Quan passegem pel carrer amb el Pau Ricomat i Tarragona, ens comenta el futur, veu les oportunitats, el projecte d'aquest futur. I això també s'ha de poder treballar des dels nostres ajuntaments, perquè el país d'oportunitats o el construïm des de la base, o el comencem a treballar des de la base, o no ens en sortirem. Els reptes com lluitar contra l'atur, contra les desigualtats socials, de crear oportunitats, comencen pels ajuntaments. És des dels ajuntaments, és des d'aquesta política de proximitat que nosaltres sabem qui són els que no tenen feina a les nostres ciutats. No només qui són, com es diuen, no només com es diuen, sinó quines competències tenen, quines habilitats tenen, quins coneixements i quin talent. És des dels nostres ajuntaments que identifiquem el coneixement i el talent que té el nostre país i que, per tant, invertint-hi, aprofitant-lo, generarem un país ple d'oportunitats. I això s'ha de treballar des dels nostres ajuntaments. Com també sabem veure quines activitats econòmiques té una ciutat, una capital com la de Tarragona, i quines podria tenir, i què hem de fer perquè aquestes activitats econòmiques vagin a més i n'hi hagin encara més d'emergents. I això s'ha de treballar des dels nostres ajuntaments, perquè des dels ajuntaments és des dels pobles i des de les ciutats que construïm el país. I moltes vegades, quan nosaltres posem aquestes dues primeres oportunitats sobre la taula, els pobles i les ciutats, de les persones i per les persones, i els pobles i les ciutats, per al futur, per les oportunitats, per invertir en el coneixement i en el talent que té tota la gent que viu, hi ha algun polític que ens diu és que els ajuntaments, això des d'un ajuntament, és que no. És que nosaltres ens hem fet un propòsit, agafar els ajuntaments, i el de Tarragona li convé molt, i posar-lo al servei dels reptes de país, de ciutat, de les persones. I aquest propòsit que ens han fet ens fa sentir vius, ens fa sentir il·lusionants, perquè ens fa veure el futur. Tenim ganes d'agafar tots i cadascun dels ajuntaments del nostre país i posar-lo al servei dels reptes del futur i de les necessitats que té el nostre país. Us he dit dues prioritats. Vaig per la tercera, i només n'hi ha quatre, de grans, de genèriques. Després el Pau us dirà quina Tarragona de futur tenim per davant.
La tercera prioritat, nosaltres no concebem mai, mai, un poble i una ciutat tancats i aïllats en si mateixos. No som d'aquest municipalisme que fa la competència entre ciutats, entre pobles, entre polítics d'un color i un altre, que lluita per veure qui té els millors equipaments. No, nosaltres som gent que entenem que com es construeix el país és fent xarxa, fent xarxa. Des dels municipis també, sumant esforços, perquè moltíssimes vegades els reptes que tenim en determinades zones no són reptes d'un poble o d'una ciutat, sinó que són globals, que les hem d'aprofitar i les hem de combatre conjuntament, cooperant. Nosaltres creiem en el municipi, en el municipalisme que suma i que coopera. I abans aquí heu sentit una d'aquestes propostes. Tarragona, Tarragonès, àrea metropolitana, és clar que sí, sumem esforços, cooperem. Al final, per ser més eficients, per generar més oportunitats, més resultats. És així com nosaltres entenem el municipalisme. És clar, som a Tarragona. I dir això, no? Aquest concepte general que tenim a Tarragona, doncs clar, penses és que tota la feina està per fer. Tota. Tenim tots els deures sobre la taula. La proposta, generar un espai metropolità. Clar que sí. Creem xarxa des de Tarragona, comencem per Tarragona i després a través de tot el país. I mireu, us deia, la xarxa Tarragona té uns grans reptes sobre la taula. Uns reptes claríssims d'invertir en infraestructures. En infraestructures de primer ordre. De primer ordre. I hi ha un parell de casos que clamen al cel. L'inversió que deu l'Estat per l'autovia 27, l'A27, de connexió amb l'A7, per connectar el port amb la resta de nuclis logístics industrials del nostre país, de la península i d'Europa. O, per exemple, la via ferroviària, l'estació de Tarragona, la segona estació del nostre país, i amb les inversions pendents, pendents. Inversions, tant una com l'altra, que han de venir de l'Estat. No executades mai, promeses sempre. Tenim un Estat espanyol amb els governs de torn que frena la potència que té Tarragona. I frenant la potència que té Tarragona de liderar, de ser una capital més a nivell europeu, frena les oportunitats del nostre país. I això hem de dir prou. I hem de dir prou aquest 24 de maig. Hem de votar a favor d'un equip de govern, d'un alcalde, que sigui capaç de liderar això a l'Estat espanyol, de plantar-se davant de qualsevol govern espanyol i a Europa, perquè volem estar connectats amb Europa en via d'ample europeu, perquè volem el port de Tarragona connectat al país, al món. Ja en tenim prou d'alcaldes que prometen i de governs espanyols que no compleixen. Volem una capital de Tarragona on el seu port estigui connectat amb els pols logístics industrials de la península, d'Europa i del món. Volem que es compleixin les promeses d'inversió en les infraestructures del nostre país, perquè frenant aquestes inversions en infraestructures es frena no només el potencial que té Tarragona, sinó que es frena clarament les oportunitats de futur de Catalunya. I en això tenim l'oportunitat de dir prou. Construïm xarxa i construïm país des de Tarragona, ens fa moltíssima falta. D'inversions n'hi ha moltes més de promeses a Tarragona, que tampoc s'acaben d'executar a part de les infraestructures, no? Doncs com per exemple els Jocs del Mediterrani, una gran oportunitat, no? Ni un cèntim d'euro s'ha rebut per part de l'Estat del que s'ha promès. O per exemple el cas del Mercat Central, si en dieu Mercat Central, Mercat Municipal de Tarragona, no? Una promesa amb un valor de 7 milions i mig d'euros per part de tota una ministra del PSOE. Doncs aquí ja se n'ha dit el nom. Però és que ni un govern de la ciutat ni un altre
s'han atrevit, han trobat la manera de imposar-se perquè s'executi, no? I perquè es faci definitivament aquesta inversió. I mentrestant, insisteixo, la manca d'inversió en infraestructures i en grans projectes a la ciutat de Tarragona i al seu entorn frena el desenvolupament, la potencialitat que té aquesta ciutat i tot el país sencer. Per tant, la quarta gran prioritat, cooperem, fem xarxes, sumem, perquè de Tarragona en farem també una de les capitals d'aquest nou país. Tercer punt. Quart punt, molt ràpid. Regeneració democràtica. Clar, sí, no hem de regenerar el sistema, la política és allò que de vegades ens desperta de molts malsons, que són realitat, malauradament, hem de regenerar el sistema, ho tenim claríssim. Però no en parlem amb grans conceptes, perquè la regeneració del sistema, la regeneració democràtica comença als nostres ajuntaments també. I aquí, compromís absolut de transparència radical. Tenim ganes de saber, volem que tothom sàpiga quines decisions es prenen a l'Ajuntament de Tarragona i de tots els ajuntaments del nostre país. Quines decisions s'hi prenen? Qui en determina les prioritats de cada carrer i cada barri del nostre país? Com s'executen aquestes prioritats? Com es fan les contractacions? I no només tenim ganes de tenir tota la informació d'una manera fàcil, àgil, només mirant, sinó que tenim ganes de participar en la presa d'aquestes decisions. Tenim ganes i dret de participar-hi i fer participar tothom, perquè nosaltres no volem anar a unes eleccions municipals que consisteixen en votar programes electorals cada 4 anys. Per nosaltres això no és la política municipal, és aquella que fem tots, veïns i veïnes, dels nostres pobles i ciutats a dia. I aquí hi ha molts instruments sobre la taula, la regeneració democràtica no ens l'ha de garantir ningú, ni un Parlament de Catalunya ni una Generalitat, comença als ajuntaments. Posem les parets de vidre, que siguin transparents, que els ciutadans vegin quines decisions s'hi prenen. Posem els instruments necessaris perquè els ciutadans puguin participar. Intentem que tothom s'impliqui. Pressupostos participatius, consells de ciutat, enquestes, processos participatius, tot el que convingui. En un poble, una ciutat, funciona més un instrument que un altre. Hem de trobar la manera. I aquí sabem que hem de ser agosarats, perquè o tornem a dignificar la política o la política la fem entre tots, o sempre tindrem aquesta política segrestada a les institucions del nostre país. I en això nosaltres no volem jugar. Quatre grans prioritats per aquestes eleccions municipals, per construir el país des de la base, que és així que entenem com s'ha de construir el país. Però és clar, per acabar, deixeu-me que us digui que aquestes no són unes eleccions municipals com les altres, com les que van fer les últimes, les del 2011. Són unes eleccions municipals, un 24 de maig, que s'emmarca en un procés clarament històric, únic, històric. L'urna a Tarragona el dia 24 de maig no només dirà voteu les millors propostes per Tarragona, que les teniu aquí, avui, sinó que també dirà voteu perquè Tarragona tingui un alcalde que sàpiga què passarà al nostre país a partir del 27 de setembre. No fos cas que Tarragona tingués un alcalde que no entengués el resultat de les urnes del 27 de setembre. Assegurem-ho també. Aquestes eleccions municipals també van d'això. També hem de començar a construir aquest nou país elegint els millors alcaldes a cada poble i a cada ciutat del nostre país. Acabem els debats sobre si abans haguéssim hagut de fer aquest referèndum que ens han impugnat, ens han suspès i ens han prohibit. Acabem aquests debats eterns. Tenim la gran oportunitat el 24 de maig de començar aquest nou país, perquè nosaltres creiem, pensem, estem plenament convençuts que el país es construeix des de la base, doncs comencem votant, comencem assegurant el màxim d'alcaldes independentistes que ho tinguin clar, que ho tinguin claríssim. I quan haguem superat les eleccions municipals i Tarragona tingui per fi un alcalde independentista que assumeixi el procés constituent, arribarà el 27 de setembre. Arribarà. Queden molt pocs dies, de fet, pel 27 de setembre. I el 27 de setembre què? Doncs el 27 de setembre aquest referèndum, que l'hem de fer amb aquest format, perquè la resta de formats se les han carregat, les lleis les han suspès, ens ho han impugnat tot, ens prohibeixen fins i tot les estelades, no? Doncs el 27 de setembre direm prou a tot això, votarem i anirem a buscar un mandat democràtic. Un mandat democràtic que volem molt majoritari.
molt majoritari, perquè ningú tingui cap dubte del que ha passat al nostre país. Un mandat democràtic que què dirà? Doncs dirà allò que ens hem posat d'acord que digui, allò que de vegades en diem full de ruta. I què diu el full de ruta? El full de ruta diu com farem la independència. I com la farem? Doncs començarem amb democràcia. Votarem i emanarem de les urnes aquest mandat democràtic. Això el 27 de setembre. El 28 de setembre començarem un procés constituent. Què vol dir això? Doncs que començarem un procés, una altra vegada, radicalment democràtic, perquè entre tots pensem, reflexionem com ha de ser aquest país, anem escrivint el que haurà de ser la Constitució de la futura República Catalana. El dia 29 de setembre ens reunirem al Parlament i aprovarem la llei de transitorietat jurídica, aprovarem la llei que aguanti una hisenda general de Catalunya, aprovarem una llei sobre la seguretat social, aprovarem, no? Farem això. El dia 30 de setembre inaugurarem una estructura d'estat, la hisenda general de Catalunya, que és la primera. El dia 1 d'octubre, i així, no? I aquest és l'acord que tenim. Un acord que nosaltres portarem tots plegats, junts, agafats de la mà, com deia la Laura, en els nostres programes electorals i que volem que sigui el mandat democràtic majoritari a partir de la nit del 27 de setembre al nostre país. El 2 d'octubre potser haurem d'anar a explicar, a través dels millors representants del nostre país, els eurodiputats tindran molta feina, Ernest, haurem d'anar a explicar al món, començant per Europa, que tenim un mandat democràtic que diu independència ja. Que ja no tenim un mandat democràtic que diu volem fer un referèndum perquè som radicalment democràtics, no? Diu això perquè malauradament no ens han deixat fer l'altre. El dia 2 d'octubre potser haurem d'enviar els millors representants també a negociar amb l'Estat, perquè nosaltres volem fer tot negociat. I els haurem de dir, mireu, aquell mandat democràtic que deia volem decidir, tenim dret a decidir quin futur tenim com a país, ara ja diu que ja hem decidit. I això ens agradaria fer-ho a bones, no? Però no tenim cap problema amb negociar-ho. Negociarem la independència. I si ens diuen que no, doncs haurem de tirar endavant, perquè tindrem un mandat democràtic derivat de les urnes que ens donarà cobertura per tirar endavant. I al final de tot aquest procés, un cop tinguem la Constitució catalana, feta, culminada, amb un procés altament participatiu, tornarem a votar, perquè a nosaltres les urnes no ens fan por. Per nosaltres les urnes són aquells instruments que avalen la voluntat dels ciutadans i ciutadanes del nostre país. I així, amb quilos de democràcia i democràcia i democràcia i més democràcia, acabarem doncs, dissenyant en quina república i en quin estat independent viurem tots plegats. Aquest 24 de maig cau en aquest procés històric. Per tant, jo us animo, que sentiu i comenceu a convèncer ja. Comenceu a convèncer. Per què? Perquè malgrat tenim un acord per la data, perquè malgrat tenim un acord pel full de ruta i per tant per com farem aquest procés d'independència, ens falta una cosa, la més important de totes. La més important. Que és guanyar les urnes. I per guanyar hem de ser molts. Molts. Sabem que podem ser molts. Sabem que molt poca gent renunciarà a una oportunitat única, a tenir l'oportunitat a les seves mans de sortir de totes les crisis, la social, la política, la financera, l'econòmica, la cultural, de sortir de totes les crisis construint un nou país. Qui renunciarà a tenir aquesta oportunitat? Per tant, sortim, convencem encara moltíssima gent, segur que aquí teniu ara mateix al cap aquella persona que li poseu cara a noms i cognoms i que teniu el telèfon que encara dubta, oi que sí? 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 A Tarragona? Sí? Sí? I si no, busqueu-los, perquè aquesta és la feina que tenim, que comença el 24 de maig i que hem de culminar el 27 de setembre. Fem que el nou país comenci a Tarragona el 24 de maig. Moltíssima sort, visca Tarragona i visca Catalunya!